Hola, som a l'abril del 2020, Sant Jordi confinat. Aquest any passarem el Sant Jordi tots tancat a casa. Bé, soc Maria Àngels Cellers, associada de la Soci, i us vull presentar aquest llibre que vaig escriure l'any 2011. El vam presentar a la llibreria de Rambla Catalunya, a la Casa del Llibre. Aquest llibre és un llibre basat en fets reals, de Chamartina Collbató, la guerra civil viscuda per un nen. És tan basada en fets reals que és la vida del meu pare. És una història lineal de la seva vida durant la Guerra Civil. Ell és un nen que va néixer a Madrid i va venir refugiat aquí a Catalunya, concretament a Collbató, quan van bombardejar Madrid. Aquest llibre, quan el llegiu, una de les peculiaritats que té, a part de que aprendreu coses de la Guerra Civil, no solament una vida familiar, també el que us cridarà l'atenció és que el format de l'escriptura. Aquest format, que potser no coneixeu, està escrit, és un suport, està escrit amb lectura fàcil. Lectura fàcil vol dir que tots els llibres que portin aquest anagrama són els llibres que han estat validats per la Federació Internacional IFLA, que estan escrits sota aquests paràmetres de lectura fàcil, que estan fets per ajudar a totes les persones a poder accedir a la lectura. És a dir, totes les persones que tenen dificultats de comprensió lectora, que estan aprenent la nova llengua, persones amb dislèxia, persones amb problemes d'aprenentatge, persones analfabets funcionals, discapacitats psíquics, discapacitats auditius, en fi, totes les persones que poden tenir certes dificultats lectores. No és un llibre infantil, evidentment, són llibres que estan molt cuidat en el que és a la forma i al contingut i sobretot en el llenguatge. Ja veureu que està fet en paraules i frases senzilles i paraules entenedores. El tenim en català i en castellà, es va traduir també en castellà i també es va presentar a Madrid en castellà. Espero que gaudiu i ja veureu que la lectura fàcil és una manera d'acostar la lectura a tothom. I a tothom li ofereix la possibilitat de gaudir llegint. Que tingueu un bon Sant Jordi